Avui vaig a un indret que la mare m'ha dit que és únic. I també m'ha dit que l'he de cuidar molt perquè és un ecovall. I jo no sé què vol dir això. Pugem amb un tren que es mou gràcies al sol. Tot està envoltat de muntanyes, arbres, rius i he vist animals. Ja hi som. La mare diu que no faci soroll. Quin silenci! I l'aigua està congelada. Amb la mare tenim molt de compte en fer poques deixalles. M'ha dit que hem de deixar la vall igual que l'hem trobada, ben neta. Aquí puc navegar a un llac i jugar amb l'aigua. Com que no hi ha soroll de cotxes, s'escolten tots els ocells cantar i els puc veure sobrevolar la vall tranquil·lament. I la resta d'animals que hi ha es veuen molt contents. No m'estranya amb aquest entorn. Aquí s'aprofiten totes les energies. Ara ja sé per què Vall de Núria és un ecovall. Aquí hi puc veure un munt d'animals passejar per la muntanya i jugar al riu. Tot està en silenci i la vall està molt neta i cuidada.